Comandament 1, control demanant. Endavant, control. Unitat 1, feu sortir de l'incendi de l'Hospital General. Ens informen que hi ha un incendi en una de les habitacions. Hi ha molt de fum i potser hi ha alguna persona ferida. Rebut, fem sortida cap al lloc de servei. Comandament 1 per control. Endavant, control. Comandament 1, us passem més informació. Es tracta d'un incendi a la 5ª planta de l'hospital. La policia local és al lloc i estan evacuant a la gent de les plantes inferiors. Hi ha molt de fum a la planta de l'incendi i persones atrapades. Cap a aquest servei venen 4 unitats més, vehicle autoescala i cap de sector. Rebut, control. Control, comandament 1 demanant. Endavant, comandament 1. Control, estem arribant i veiem la columna de fum. És un incendi important. Mantingueu les unitats d'ajuda. Rebut, comandament 1. Control, comandament 1 demanant. Endavant, comandament 1. Arribada a lloc. Ara us passem més informació. Rebut, comandament 1. Control aquí, comandament 1. Confirmem incendi desenvolupat a la 5ª planta de l'hospital. Hi ha persones al carrer, policia local i mitjans sanitaris a lloc. Rebut, comandament 1. Soc al comandament de bombers. Quina és la situació? Hi ha un incendi. Hem pogut fer sortir a molta gent, però encara hi ha persones a l'interior. De moment estem concentrant a la gent aquí al carrer. Tinc 2 dotacions disponibles pel que necessitis. D'acord. La zona de la porta ha de quedar lliure per les dotacions de bombers que estan arribant. De moment, concentreu les persones evacuades i acordoneu l'accés a l'edifici. Així ho fem. Soc al comandament de bombers. Sou els responsables de l'hospital? Soc la gerent de l'hospital. L'incendi és en un despatx de la 5ª planta. Hem evacuat les plantes inferiors, però hi ha persones d'administració atrapades a dalt. Facin alguna cosa, si us plau. Ara ho farem, però necessito que facin una llista de les persones que falten i on es troben. Qualsevol altra informació, passin-la al responsable policial. Control, comandament 1 demanant. Endavant, comandament 1. Es tracta d'un incendi a un despatx de la 5ª planta. Hi ha persones atrapades en la planta de l'incendi. Rebut, comandament 1. Farem línia d'extinció per l'interior. Vull que et quedis al vehicle per donar suport i rebis els vehicles que arriben en ajuda. Faràs el control d'accés de les persones que entrin a la zona d'intervenció, que comuniquin amb mi per rebre instruccions. Tothom ha d'entrar amb l'equip d'aire i per binomis. Serem el binomi d'atac. Farem línia d'extinció per progressar fins a la 5ª planta. Anem! Estem sortint. Som els bombers. Es troben bé? Sí, estaven als vestidors quan han començat els crits. Què està passant? No es preocupin i surtin de l'edifici. Queda alguna persona en aquesta planta? No hem vist a ningú més. Perfecte, continuem caminant. Control, aquí comandament 1. Endavant, comandament 1. La primera planta de l'hospital no està afectada per fum i la gent està sortint. L'ascensor està desconnectat. Continuem cap a la planta 5. Rebut, comandament 1. Us informem que 2 unitats més i el cap de sector són a punt d'arribar. Socors!
No podem sortir! Sents? Em sembla que hi ha gent demanant ajuda. Anem a fer una revisió dels passadissos. Va, no sembla que hi hagi molt de fum. Hi ha una bona visibilitat. Podem deixar la línia d'aigua aquí. Som-hi! Uf, per fi arriben els bombers. Quanta gent hi ha amb vosaltres? Només nosaltres 3. Estem molt espantats. Tranquil·la, us direm el que farem. El passadís està ple de fum, però necessito que us quedeu al despatx amb la porta tancada. Ara vindrem a buscar-vos. Està bé, està bé. Però doneu-vos pressa, Sí, en quan apaguem el foc vindrem a buscar-vos. Control comandament 1 demanant. Endavant. Estem a la planta 5. Hi ha un incendi totalment desenvolupat i molt de fum. Hi ha 3 persones confinades al final del passadís en zona segura. Rebut per control. Comandament 1, cap de sector demanant. Estem a lloc i tenim 2 unitats disponibles. Què necessiteu? Continuem avançant cap al despatx de l'incendi. Necessito un equip per reforçar l'extinció i que algú se l'encarregui de les persones confinades al final del passadís de la planta 5. Rebut, us envio un equip de reforç. Comandament 1, encarrega't de l'extinció. Jo assumeixo el comandament i dirigiré la intervenció des de l'entrada. Rebut. Cap de sector, comandament 1 demanant. Endavant. Hem trobat una víctima al costat de l'incendi i un despatx està cremant totalment. Prioritzeu el rescat de la víctima a zona segura. Que l'equip de reforç s'ocupi de l'extinció. Rebut, equip 2. Heu rebut la comunicació? Afirmatiu, estem arribant a la planta 5. Ens n'encarreguem de l'extinció.